Sempre a Tarrés és una entitat del tercer sector que, entre altres coses, treballa per facilitar les relacions de convivència en diferents barris de la ciutat a través de la gestió d'alguns serveis, com puguin ser el Servei d'Intervenció Espai Públic del districte de Sant Andreu. Aleshores, ubicant-nos en aquest servei, portem a terme diferents projectes, alguns d'ells basats en les relacions interculturals. Hoy hemos hablado del tema de identidades múltiples relacionado con identidades que transforman, porque un día, trabajando en el espacio público, contactamos con un chico del barrio de la Trinitat que tenía esta inquietud. Es de origen marroquí y expresaba que había tenido conflicto con su comunidad de origen por no respetar ciertas normas o ciertos hábitos culturales, y por otro lado sentía discriminación por parte de la sociedad receptora porque lo consideraban un moro, aunque a pesar de que él había nacido aquí y había sociabilizado como persona catalana. Llavors vam plantejar com poder treballar amb aquest col·lectiu de joves, perquè no només era un sinó diversos joves que expressaven això, perquè en lloc de que fos algo que restés, sinó que fos algo que assumés, no? I pogués construir una identitat on pogués tenir en compte amb dues parts, no? Tant l'occidental com l'origen, i pogués créixer en aquest sentit, i a més treballar amb la seva comunitat d'origen i amb la resta de la comunitat, que podria ser la legitimadora o la que té més poder, perquè moguin una mica també el seu estat i poder facilitar uns altres tipus d'identitats. La xarxa de convivència som una entitat que va néixer a Roses fa 8 anys amb l'objectiu de treballar per la convivència i per la cohesió social a través de la innovació. Nosaltres diem que busquem solucions noves a través de projectes nous i sobretot implicant a tothom d'una forma transversal. Avui hem parlat sobre un tema del qual normalment se'n debat i se'n reflexiona molt, però que segurament trobar espais com aquest per poder reflexionar des d'una perspectiva de les persones que treballen en contacte amb persones d'origen divers i persones que són d'origen divers és molt interessant, no? Que és el tema de la identitat. Avui hem reflexionat sobre com es construeix la identitat, quin tipus d'identitats existeixen i sobretot com aquestes identitats més sòlides, aquestes identitats construïdes de forma potent, poden ajudar a transformar el nostre entorn.